Bueno, moltes gràcies, Susana, moltes gràcies, Lluïsa. Moltes gràcies per aquest recorregut exhaustiu i aclaridor que hem fet d'aquesta llei tan nova, la 11/2014, i per l'explicació de les polítiques que s'estan fent. I si em permeteu, felicitar-vos, no? per tindre i adquirir coneixement de com s'està treballant i de quina és la vostra tasca en aquest moment des de la Secretaria de Família, doncs per erradicar la discriminació en aquests col·lectius. Doncs jo us voldria felicitar des d'aquí. Gràcies. I com deia la Lluïsa, obrim en aquest moment doncs, a l'espai perquè feu preguntes, perquè doneu opinions, en fi, ara és el vostre torn. Endavant. Hola, soc Xavier Bielsa, jo estic aquí com a jurista, soc secretari judicial, però també soc del col·lectiu, jo tinc un marit i un fill comú, som de l'Associació de Famílies Lesbianes Gais i som un dels escriptors del llibre Famílies també. I bueno, d'entrada agrair-vos la vostra feina, que ens sembla apassionant i agrair-vos molt la vostra feina. D'altra banda, també té preguntes. I tant. El Consell Nacional, sí que m'ha quedat clar que està creat, però la Comissió Interdepartamental i el Servei d'Atenció Integral existeixen ja? I després, d'altra banda, ja com a pare dintre del context del col·lectiu i relacionat també amb l'últim aspecte aquest del document administratiu de pare-mare, que això és una lluita... estic parlant d'un col·legi concertat i és una lluita constant. No saps ben bé mai si s'està donant una discriminació o és que el teu fill va més enrere per alguna altra cosa. Nosaltres, en el nostre cas, ha estat 3 anys en un col·legi i ara canviem de col·legi. Heu reflectit que com a pare homosexual, la protecció del nen, que és molt important, no? I els col·legis sempre apareixes com el pioner, sempre ets el primer, sempre ets el... és que no en tenim. I llavors, estava interessat també en les polítiques en tema d'ensenyament, no només de més grans o de la fòbia que pot haver, perquè entre petits... Us asseguro que no hi ha problema, entre petits ells ho porten molt, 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 molt bé, però és la relació col·legi-pares que a vegades és complicada. Moltes gràcies. Perfecte. Contesto? Val, una per una, perfecte. A veure, la Comissió Interdepartamental ja està creada, el que no la tenim és creada per decret, però necessitàvem crear-la perquè un decret a l'administració triga un temps, 6 o 8 mesos. A aprovar-se, no? I nosaltres necessitàvem la Comissió Interdepartamental ja mateix, perquè necessitàvem fer aquest pla interdepartamental perquè els departaments es posessin deures. Per tant, la Comissió Interdepartamental ja està creada, és interdepartamental perquè hi ha representants de tots els departaments de la Generalitat i ja estem treballant en aquest pla integral de polítiques LGTB. I el decret està preparat per aprovar-se, diguéssim, però per tant ja està funcionant. És real, diguéssim. El Servei d'Atenció Integral també està funcionant. És dintre de l'àrea, prestem aquest servei, perquè la llei diu que s'ha de prestar aquest servei, no que hem de crear un servei nou que es digui tal, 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 no. Llavors aquest servei, des del primer dia, l'estem donant, diguéssim. Per tant, en qualsevol moment, qualsevol persona que està patint una homofòbia, que està patint o que pensa que la pot patir, o qualsevol cosa, ens truca a nosaltres i l'atenem. L'atenem des de Barcelona, l'atenem de Tarragona, l'atenem de Lleida, l'atenem de Girona. Per què? Perquè pensem que si estàs a Girona no cal que baixis a Barcelona. En aquell servei de proximitat et poden atendre i activem tot el protocol d'acompanyament d'aquesta persona. Si és un tema d'ensenyament, activem tot el tema d'inspecció d'ensenyament, dels diaps d'ensenyament, etc. Per tant, el servei ja funciona. El servei ja funciona. En quant al tema dels menors i el tema d'ensenyament, tens tota la raó, els nens petits, els és igual que tinguis dos pares o dues mares. Al contrari, si tens els pares separats i tens dues mares i dos pares, o 4 o 5, o bueno, no, vull dir que als nanos els és absolutament igual. Aquesta discriminació i les altres,
Vull dir que els hi és igual. Som els adults els que tenim aquests estereotips i els que anem condicionant, amb valors i amb maneres d'interpretar la realitat, són els que els condicionem a excloure determinades tipus de família o determinades persones. Això passa evidentment per la formació del professorat, i la formació del professorat depèn de les universitats, i les universitats doncs els hi costa posar-se les piles, t'ho dic amb tot el carinyo, perquè les universitats són les universitats, n'hi ha que estan motivades pel tema i treballen molt amb la formació del seu professorat de cara a això, i n'hi ha que no tant, i ens costa molt d'entrar i de que la universitat es posi les piles. Un cop tenim el professorat en el centre educatiu, aquí hi ha una direcció del centre, un pla educatiu, que teòricament hi ha una llei d'educació de Catalunya que els seus principis orientadors és la coeducació i la diversitat familiar i la diversitat, no? Tot això, diguéssim que a nivell legislatiu ho tenim cobert. El problema és tot aquest treball de conscienciar, de formar, de fer, no? I d'anar fent tot aquest camí de normalització. Per exemple, nosaltres des de la Secretaria de Família hi ha el Creix amb tu, que és una formació que es fa per famílies de nens i nenes que estan escolaritzats. En aquesta formació d'aquestes famílies hi tenim inclòs el tema de la diversitat familiar i de l'orientació sexual també, perquè aquests pares han de saber que pot ser que algun dia el seu fill doncs no sigui, no? Sigui, que no sigui hetero, que sigui bisexual, que, no? els pares ho han de poder saber, i doncs els pares doncs de vegades, depèn de quines edats, doncs no hi pensen, el que sigui, no? Doncs en aquesta formació de pares i mares també està inclosa, i està inclòs també tot el tema de la diversitat familiar. Jo entenc el que dius, perquè passa, però jo sempre ho dic, és que és la gran oportunitat, l'escola que té una família de dos pares, de dues mares, és una oportunitat l'escola que té nens de diversos països, és una oportunitat l'escola que té nens de diverses capacitats, perquè la diversitat fa créixer les persones, no? I això és aquest concepte que hem d'entendre entre tots, que ens costa, però que la diferència ens fa por, però resulta que és que la diferència és la gran oportunitat per créixer com a persones, I aleshores amb això estem treballant, El tema dels formularis, va haver-hi un temps que vam aconseguir des del Departament d'Ensenyament que s'arreglés, i ara no diré per què, però sembla que s'ha tornat a desviar una mica. Ara tenim la llei i ara podem tornar a perseguir el Departament d'Ensenyament perquè, si us plau, tots els impresos de totes les escoles públiques concertades, les privades no sé si tenim la capacitat, no sé si tenen la capacitat, però en tot cas sí que les públiques i concertades aquests temes estiguin posats com toca estar. No sé si t'he respost. Alguna altra pregunta? O opinió? O suggeriment? O suggeriment. ¿Tendría mucha influencia esta ley en el régimen disciplinario y sancionador en los centros penitenciarios? Sí, sí que té a veure. Hi ha un apartat dintre dels centres penitenciaris on s'ha de garantir el respecte a la diversitat sexual, l'orientació sexual, en tots els seus àmbits, diguéssim. I s'ha de garantir que les persones que estan treballant en aquests centres tinguin aquesta formació i que siguin persones actives en la prevenció i en la detecció. I això està garantit per llei. Sí, però... L'article 25, sí. És que, per exemple, l'insult està considerat com una falta disciplinària dintre del reglament penitenciari. Amb aquesta llei, si a algú se li insulta diverses vegades amb en sentit homòfob, es pot tractar de delicte, ja no es tracta d'una falta. Què passaria? Es tractaria de passar al jutge o seria la pròpia administració que exerciri... Sí, no, a veure, si fos un delicte aniria per la jurisdicció penal, Si no fos delicte i fos una infracció administrativa, ens hauria d'arribar a nosaltres i nosaltres hauríem de procedir, Per tant, els serveis penitenciaris ens haurien de fer arribar a nosaltres, o vosaltres a través dels serveis penitenciaris,
o directament, no sé com va això, perquè jo no conec com funcionen els centres penitenciaris, però sí que ens podrien fer arribar la denúncia. Bueno, per internet tu pots posar la denúncia, escolta, estic en un centre penitenciari, m'està passant això, i si és una infracció administrativa nosaltres procedirem, és el que ens diu la llei, és la nostra obligació. Jo me referia sobretot al canvi de falta a delicte. El canvi de falta a delicte, que és el que us explicava una mica la Susana. El canvi de falta a delicte, simplement... A veure, el que abans eren faltes, ara són delictes lleus, però ja està. No. Alguna falta sí que passa a... deixa d'estar dintre del que és l'àmbit penal i ho deriven a la via civil. Això, una concretament, ara no me'n recordo quina era, que ens pot afectar, però ho deriven a la via civil. Res queda destipificat. De fet, hi ha algunes faltes que abans es regulaven al Codi Penal que passen a la via administrativa, però concretament en aquest tema no ens afecten. Són, per exemple, el desacat a l'autoritat o el no tenir una assegurança de responsabilitat civil quan toca, etc. Doncs passen a la via administrativa, però en aquest aspecte no acabo d'entendre quin és la... Jo vull posar un exemple d'un intern que denuncia un altre per homofòbia. Llavors, el reglament penitenciari estableix unes sancions depenent que es tracte d'insults, però ara veig que aquests insults poden ser delicte. Clar, podrien ser, sí, s'hauria de mirar. De totes formes, aquest reglament penitenciari estaria per sota de la llei, una llei autonòmica. Per tant, entenc que hauria de primer prevaldre la llei autonòmica, si hi hagués alguna mena d'estudiar-ho, això, eh? És que aquí tenim un responsable del Departament de Justícia i hauríem d'estudiar a veure com podríem... No, és molt interessant la teva pregunta, eh? Perquè és un tema que està sobre la taula i que l'hem de poder... a parlar i veure com s'entomen aquests temes, eh? Sí. Un moment, el micro, sisplau. Si no se't sent. Deia que no tinc clar, no soc jurista i no sabia ben bé delimitar el... si això entraria dintre de la qualificació de delicte o no, però sí que en relació amb el tema aquest, el procediment sancionador que preveu el reglament està basat en la llei orgànica general penitenciària, amb la qual cosa crec que una llei orgànica... Està desenvolupant la llei orgànica. Serien vies diferents, entenc. Per això, el que seria normalment amb aquesta tipologia, si realment... a partir del que és la instrucció dels fets, es desprèn que pot haver alguna infracció de les previstes en la llei, el director del centre ho hauria de comunicar o bé a la Secretaria de Família o bé al fiscal, com fa en qualsevol altra acció que es porta a terme en un centre penitenciari, quan hi ha qualsevol acció que pot ser antinormativa a nivell penal, la deriva a la Fiscalia o jutjat de guàrdia en funció dels fets i de la informació que la direcció del centre porta a terme. Gràcies. Bueno, ho tindrem... S'hauria d'estudiar. Sí, ho tindrem present. Un moment, per favor. A mí me gusta que, como este señor, está bien que vivamos en una sociedad donde en un colegio, sobre todo donde los niños, si no le influenciaran los que tienen prejuicio adulto, se crearía una buena sociedad donde, como bien se ha dicho desde la mesa, veríamos que la diversidad es lo que hace crecer. Pero yo soy partidaria, me parece a mí, para defender a la persona, a todo en general, a la mujer en algunos aspectos, en este caso que también se produce discriminación. Igual que decir, si usted, bueno, los formularios sí que es cierto que habría que cambiarlos, que quepa todo tipo de familia, pero igual que ahora ha pasado a ser un dato privado, si yo soy soltera o casada, que uno tenga derecho a que sea un dato privado si mi pareja es femenina o masculina.
Claro, que en este caso no se puede ocultar, por ejemplo, a estas personas que sí que se nota que son homosexuales, no sé cómo les llamaba. Yo, en relación a lo que leí el otro día, una revista que cogí, al vuelo, ni me acuerdo cuál es, la Mónica Levinsky ha puesto, dice que quizás fuera la primera, el término ciberacoso, que debería ser una conducta penal. Entonces, me quedé muy impresionada y afectada cuando vi que refería dos supuestos más que ocurrieron. En Inglaterra, un chico de 18 años fue filmado por su compañero de colegio, por lo que fuere, por los que fuere, que no lo sé, en una relación con un hombre, una relación que se veía, en fin, y entonces el chico se suicidó. Entonces, claro, ¿hasta qué punto, mientras, como ustedes dicen que para eso es esta ley, no se haya implantado la efectividad que la sociedad de verdad acepte al diferente en estas materias, ¿por qué no prevemos, entre tanto, el derecho a la privacidad? Usted no me puede preguntar a mí si yo soy tal o cual. Por supuesto que si una vez que yo se lo digo, usted hace alguna de esas conductas, por supuesto que comete o una infracción administrativa si es de menor intensidad, o un delito leve si es de mayor, o incluso un delito menos grave. Pero yo, sobre todo porque vengo de Andalucía, donde no están las cosas como aquí, por eso me vine a Barcelona, entre otras cosas, hace 22 años, y no es tan cosmopolita, Barcelona capital sí, pero yo vivo en un pueblo donde no, tristemente no. Y los policías sí están formados, pero porque lo han formado, pero que allí en general la sociedad en pueblo no tiene esta cultura de la diversidad en la materia LGBTI. Entonces, yo lo que digo, ¿hasta qué punto no sería necesario también prever para esta eventualidad de que viva en un medio donde no se va a aceptar, prever la privacidad, de modo que esos datos no salgan en ningún sitio? O sea, salgan como estadística, pero jamás los datos particulares de esa persona. Incluso cuando se saca la luz, bueno, eso creo que ya se hace. Los casos estos que tienen ustedes, que no salgan nombre y apellido, por respeto, con las iniciales, por ejemplo, ya está. ¿Qué consideran de este tema? Porque yo creo que no hemos llegado y sería una manera de proteger. Bueno, la protección de datos está absolutament garantida, diguéssim. Vull dir que és un camp de batalla i que el tenim sobre la taula constantment, diguéssim, no? I quan ens arriben les denúncies és un dels grans problemes que tenim entre mans, no? Com treballem sense poder fer públics, donar dades, i com les donem, i a qui les donem, i de quina manera, tot això. Quan el tema de l'orientació sexual de les persones, un dels problemes que tenim és que la gent diu anem a fer estudis de com està el tema, i no hi ha estudis, perquè és que, bueno, cadascú té l'orientació sexual que vol, i ningú li demana, ni no hi ha estadístiques, i suposem que hi ha no sé quin percentatge de persones, no? Però si no ho preguntem persona per persona, aquesta dada no es demana a ningú, que jo sàpiga. En cap moment et demanen la teva orientació sexual. En quins casos t'has trobat que et demanessin una informació? Jo el que estic dient és que, tristament, no vivim en una societat que sigui igualitària des de la no discriminació. Amb això tens tota la raó. De cap de les maneres. El que jo vull saber, jo tinc amics i amigues homosexuals, fins i tot dues dones casades, un amic meu es va haver de traslladar, té un càrrec no alto del tot, però medio, des de les Illes Canàries se tuvo que ir a Madrid. Era coordinador, un inspector de Hacienda, un cargo más bajo, pero de coordinador de todo, ganaba muchísimo dinero y se fue a Madrid, porque aquello es estilo pueblo y allí no pudo aguantar. Claro, no se lo decían porque era un puesto más y no se atrevían, pero por... Bueno, no, a ver, no, pero no, pero sí, tens tota la raó, i això ens arriba molt de dir, a Barcelona ens podem viure la nostra orientació sexual amb molt més tranquil·litat que si vivim a Lleida, o vivim a Prontons, o si vivim en un poble petit, no? En aquest sentit, des de la Secretaria de Família,
bueno, ja fa anys que s'està intentant fer jornades que en diem de a Catalunya sense armaris i es fan jornades o setmanes de treball amb un determinat, l'any passat es va fer Vic, fa uns anys es va fer Reus, l'any que ve segurament no, es farà en un altre lloc on tinguem entitats que puguin treballar això perquè la gent que visqui en aquests territoris més allunyats de Barcelona puguin viure amb la màxima normalitat. Això per una banda. Per l'altra banda, ja us he dit, hem parlat molt de denúncies perquè és el que la llei doncs, posa més sobre la taula i és més mediàtic, però hi ha tota aquesta part proactiva d'aquestes polítiques proactives que han de fer els departaments de la Generalitat a través dels seus funcionaris i funcionàries que estan treballant el dia a dia en els centres educatius, en els centres hospitalaris, en els centres penitenciaris, i són aquestes persones les que han d'anar d'anar normalitzant al màxim i educant a la població i respectant, no? I això és com una bola de neu i cada cop penso que, bueno, el que ha dit la Susana al principi, quan no haguem de tenir una llei així, voldrà dir que hem aconseguit molt, no? I per una altra banda, penso que, a veure, una criatura d'ara i una criatura de fa 20 anys, doncs és diferent com està vivint la seva diferència. Hem avançat segur. Però aquesta conversa la podríem tenir d'aquí uns anys i fem balanç a veure si hi ha més gent o menys gent. No? Podríem veure si realment aquesta llei està servint, està sent efectiva. La llei de Catalunya, quan aconseguiran que Madrid, a veure si se va el PP... Això ja va més enllà de la nostra competència. Si fem una llei perquè si marxa el PP la fem ja, però no ho podem fer. No? Això ja va més enllà. No, mira, sàpigues que a Galícia, que mana el PP, hem fet una llei, el que passa que no té capacitat sancionadora, però és una llei per garantir els drets de les persones LGTBI. I que n'hi ha una altra, Extremadura. La d'Extremadura és després de la nostra, per tant podem fardar que la nostra és abans, i també té la part proactiva i té la part sancionadora. Per tant, en aquests moments tenim tres comunitats autònomes que s'estan posant una mica les piles. L'altre dia que es va anunciar doncs, que a Nord-Amèrica ja es podien casar els homosexuals. Bueno, vinga, mica en mica, mica en mica. Tu vols que arribi a Andalusia? No. Què més? Algú més vol intervenir? Bueno, doncs si no hi ha més intervencions, només donar-vos les gràcies, sobretot a les ponents, moltíssimes gràcies per la vostra intervenció, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i penso que sortim d'aquí una miqueta més contents, no? Perquè sabem que hi ha una sèrie de gent que està treballant molt a favor de les polítiques de no discriminació i me n'alegro. Gràcies a vosaltres. Bona tarda, fins la propera.